escriptor. Bona tarda, César. Gràcies per estar amb nosaltres. I el convidat del Conversa d'aquest dissabte, el senyor Alfons López Tena. Molt bona tarda, senyor López Tena. Bona tarda. Ell és llicenciat en Dret per la Universitat de València, és vocal del Consell General del Poder Judicial a proposta de Convergència i Unió, i també és escriptor, publicat no fa pas gaire, crec que abans de l'estiu, el mes de juliol o agost, no crec, un llibre que es diu Catalunya sota Espanya. Sí, però entremig de ser llicenciat i vocal del Consejo soc notari. I moltes més coses, però clar, és que a vegades hi ha els currículums tan i tan llargs que no podem explicar-ho i dir-ho tot. Sí, d'acord, però deixem-ho aquesta... Diguem que la professió és notari. Notari, molt bé. I, doncs, escolti, aquest llibre que vostè ha escrit, Catalunya sota Espanya, ens dibuixa, doncs, una Catalunya oprimida i una Catalunya expoliada per Espanya. Vull dir, això m'importa els anys, no sé, 40, 50, 60, ara que tenim autogovern, que anem quasi cap a la independència, segons alguns polítics, sona una mica a déjà vu, això. Jo li agraeixo que la seva manipulació sigui, diguem-ne, suau en comparació amb la que s'ha fet anteriorment en aquesta mateixa cadena, en la qual s'hem acusat d'haver dit que Espanya practica el genocidi en Catalunya, cosa que és absolutament falsa. Això està escrit, eh? No, això no està escrit, per mi no. A l'ABC està escrit? Sí, està escrit a l'ABC i està dit també en la seva cadena, però això és fals. Això és fals, són 40 pàgines aproximadament del llibre en la qual distingeix entre els casos d'assimilació i els de genocidi. Dic expressament que el cas espanyol respecte a Catalunya mai no ha estat de genocidi. Vaig enviar una nota a la seva cadena el dia 10 de setembre, quan va sortir a l'ABC, i vostès ho han anat repetint dia rere dia. Per tant, agraeixo que la seva manipulació ara sigui més suau que no la pura i directa mentida que suposa dir que jo he dit o he escrit que Espanya practica genocidi en Catalunya. Està escrit això, vull dir, està escrit, no per mi, està publicat, té vostè l'oportunitat de matitzar. No és matitzar, simplement refusar la mentida i la manipulació que l'ABC i que la seva cadena ha fet del meu llibre, perquè en cap moment he dit això, he dit exactament tot el contrari, i vostès ho saben perquè li vaig enviar una nota en aquest sentit. Aleshores no estic rectificant res, el que estic és denunciant la mentida que vostès han fet. Matitzant, vamos, mentides, si està dit i si està comentat, és que això... No, si està comentat se'n diu allò de Goebbels, que és una mentida 4 vegades convertiràs en veritat. I allò que deia Hertz també, quan deia allò de no deixis que la realitat et faci malbé una bona notícia. El que es pot fer és que els oients agafin, llegeixin el llibre, treguin les seves conclusions, agafin els diaris on s'ha publicat i a partir d'allí cadascú tregui les seves conclusions. Les seves conclusions... Des d'aquí s'han dit unes coses, vostè ho ha volgut matitzar, ho ha deixat matitzar, ho ha deixat comentar perfectament... No és una qüestió de matís, perquè més això ho vaig fer d'una manera expressa el propi dia Déu. No es poden jugar amb aquesta mena de conceptes. Aquí hi ha molta gent que ha mort per aquestes raons, perquè hi ha hagut genocidis. Els jueus, els primers. I per tant no es poden fer servir aquestes paraules i aquests conceptes amb aquesta frivolitat. Per tant, per una banda, si la gent vol llegir el llibre, fantàstic. Però jo crec que en català, que és com està, pàgina 25, per exemple. No ha estat aquesta, però, la política dominant de la confrontació nacional Catalunya-Espanya a l'estat espanyol, que al llarg del segle XX no tracta d'exterminar o deportar els catalans, sinó de convertir-los en espanyols, assimilar-los. I així n'hi ha 40 pàgines. Convertir-los en espanyols, no? Els catalans som espanyols, no? Això és un altre tema diferent. El que vull dir és que jo no he dit en cap moment, i el que defenso és el contrari, que Espanya hagi practicat genocidi en Catalunya. Això ho preferia. Dit això... Sí, però, clar, aquí hi ha un plantejament que a mi em sorprèn, no?, al voltant d'això, no? I és, al final, Catalunya és Espanya. És a dir, jo no sé quina mena d'invent historicista, no?, no dic que ho faci vostè, però que fa el nacionalisme català en general, no? És a dir, és com quan es parla de països valencians, quan es parla de que Catalunya va patir una desfeta el 1714, quan es diu que Catalunya va patir persecució, potser alguns catalans, però hi havia catalans austricistes, hi havia catalans defensors dels Borbons, i a més sobretot que en aquella època el poble català com a poble no existia, és a dir, el que existia unes élites dirigents que estaven a favor d'un rei o d'un altre per interessos, no? És a dir, jo crec que Catalunya és Espanya perquè és que forma part d'Espanya des de l'època dels romans, no? Quan parlem de la Hispània, no, per això, en què es basa vostè amb aquests plantejaments? Jo replicaria en què es basa vostè per entendre que Catalunya és Espanya. Però és la realitat històrica. O que Espanya existeixi. Bueno, doncs li contesto el mateix sentit, és la realitat històrica. Si vol tenir un debat sobre el tema, però vaja partint de posicions diferents. Jo entenc que Catalunya és una nació i que Espanya és una altra nació. Que jo parteixo de que Catalunya forma part d'una gran nació, no?, que es diu Espanya i que és que històricament Catalunya a l'edat mitja tampoc existia.
existia el comtat de Barcelona. És que m'importa molt poc l'edat mitja. Quan anem cap a l'Europa sense nacions, s'intenta creure. L'Europa sense nacions és aquella Europa en la qual 12 dels 25 membres i 26 membres de la Unió Europea són estats independents del segle XX i 4 del segle XIX. Això és l'Europa sense nacions. És el concepte que hi ha des de... El concepte que vostès inventen. El concepte que vostès inventen. Perquè 12 dels estats membres de la Unió Europea són independents del segle XX. Fora de la Unió Europea, uns altres són independents del segle XX, com ara Noruega, com ara Islanda. Però això és passatge, segons vostè. No, estem parlant del segle XX, estem parlant del segle XXI. El XXI en tenim un de nou, que és Montenegro, i aviat tindrem un altre, que és Kosovo. El procés en Europa i en el món és que cada vegada n'hi ha més estats independents. Les vides que ha costat Montenegro, per això. Montenegro quina vida ha costat? La crisi, la... En Montenegro quina vida ha costat? Iugoslàvia en total. No, estem parlant de Montenegro. Iugoslàvia en total. No, és que parlàvem de Montenegro. Montenegro no ha costat cap vida. Cap. I ho ha organitzat la Unió Europea precisament, un referèndum en el qual la Unió Europea ha organitzat, en el qual sí, la majoria dels cens votava, i la majoria, concretament el 55%, votava a favor, Montenegro es convertia en estat independent. Això ho organitza la Unió Europea i s'ha fet, i no ha costat cap mena de vida. Però Montenegro ja havia sigut un regne, no? Tampoc vull fer un debat historicista, no? Però havia sigut un regne, de fet, amb una curiosa rellevància dintre dels equilibris dinàstics. Vàries de les filles del rei de Montenegro van ser grans duquesses russes i estava en part de Rússia, etc. No? Però, clar, una cosa és Montenegro, no? Que és una cosa amb tot el respecte petit, són 800.000 habitants, no? O el tema de Kosovo. Però clar, és que Catalunya és un dels territoris que formen l'Espanya moderna, és a dir, només cal parlar del Ferran II, Ferran el Catòlic, no? Casant-se amb Isabel Catòlic, és a dir, jo crec que no té res a veure, és a dir, que hi hagi un sentiment nacionalista minoritari aquí a Catalunya amb vocació independentista, que és respectable, jo respecto molt la seva posició. Però com sap que és minoritari? Home, jo no sé si és minoritari o majoritari, per això la gent ha de votar. Llavors sabrem si és majoritari o minoritari. Però per què tenen que votar? És dir, si volen o no volen la independència. Però això es veu cada 4 anys quan els... No, estàvem parlant de Catalunya. No sé què es basa per a dir... No sé què es basa per a dir que és minoritari o majoritari. Quan se sabrà si és majoritari o minoritari és quan la gent tingui la llibertat de votar. Ho sabem a una dada objectiva. Cada 4 anys es va votar, això en primer lloc, i els partits que defensen clarament la independència, suposant que Esquerra la defensi clarament, no? Què treu? El 15% dels vots? Llavors com explica que en l'enquesta del 6 de l'any 2001 Partides de l'Independència de Catalunya fos el 36%? No, això mai ha estat així. En l'enquesta del 6 del 2001? Totes les enquestes donen al voltant del 15%. L'enquesta concretament que es va publicar el mes de març de l'any 2001, la macroenquesta del 6, la 2415, entri a la pàgina web. No, ja la miraré perquè no hem de... Donava les dades següents. Partides de l'Independència de Catalunya, 36%. Menors de 40 anys, 40%. Catalanoparlants, 60%. Catalanoparlants menors de 40 anys, 75%. Les enquestes que fa, o els estudis que fa cada any, el Centre d'Estudis Sociològics i Polítics de la Universitat Autònoma de Barcelona, que vostè hi és, sap de sobre que a favor de la independència de Catalunya oscil·la, segons els anys, en el 38-43%. Si hem de comparar amb el 100% de la població catalana, és poquet, un 31%, senyor. Un 43%, sí, però si solament s'hi diu que els partidaris de la no independència de Catalunya són també el 43%, el mateix poquet. 43 sí, 43 no, les enquestes, com tot, suposo que es poden agafar de moltes maneres. De la mateixa manera que agafo jo les enquestes que diuen que els catalans volen ser espanyols en un 90%, enquestes que no existeixen. La major part dels catalans